L'Ajuntament de Banyoles ha donat per finalitzades les obres de consolidació dels marges del rec d'en Teixidor que han estat duent a terme les darreres setmanes. Els treballs, que estan inclosos dins el Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, han suposat una inversió total d'uns 93.000 euros i van començar a finals del mes de març passat. Amb l'actuació, principalment, s'impedirà que es produeixin esllavissades als marges del rec. En aquest sentit, les obres han corregit els efectes de l'erosió dels marges en un tram d'uns 160 metres entre el passeig Lluís Maria Vidal i el passeig de la Generalitat, amb l'escola de la Draga i la plaça Maria Ros Gossiny al marge sud i els habitatges que donen al carrer Sant Mer al marge nord. El rec d'en Teixidor va ser, juntament amb el de Ca Nord, el primer rec que es va construir per regular el cabal de l'Estany, permetent el desguàs i regulant la sortida d'aigua mitjançant vagants regulables. Abans de l'actuació tenia diferents estructures de contenció amb estats de conservació molt diversos. Per exemple, els marges amb talús de terra amb vegetació tenien problemes d'estabilitat pel pas de vianants al marge sud i per la seva proximitat a les edificacions al marge nord. En aquest sentit, el projecte ha permès adoptar una solució constructiva que garanteix l'estabilitat dels marges i la seguretat en zona urbana, a la vegada que optimitza al màxim possible la naturalitat, la biodiversitat i la connectivitat del rec. El que s'hi ha fet ha estat construir un mur de gavions a cada marge i afavorir la integració de la infraestructura en pedra de travertí. Durant els treballs s'ha instal·lat una comporta basculant per regular el cabal del rec i la cota de l'Estany i s'ha replantat vegetació al marge sud, entre el canal i el camí, amb espècies autòctones i pròpia de la comunitat de l'entorn de l'Estany. En tot moment s'han mantingut les característiques de la vegetació lacustre i la protecció de la fauna.